Ens riem moltíssim, sobretot ens riem moltíssim de les nostres pròpies experiències que hem tingut, de la gent que hem conegut com a companyia, viatjant per Espanya, coneixent directors que de veritat es poden arribar a pensar que poden canviar el món. I és una mica ens estem intentant riure de lo que hem viscut. En tots els personatges, tant amb l'actriu com amb el director, com amb el tècnic, sempre posem d'aquelles coses que nosaltres hem pogut viure i que podem aportar i que també crec que és sa riure's d'això. ¿Sabes por qué has llegado hasta aquí? Tú también lo sabes. Jo crec que sí, que ens hem de riure una mica de nosaltres mateixos, de nosaltres com a persones, de nosaltres com a actors, que a vegades està una mica magnificada, no?, aquesta feina, i de la professió, i sí, de tot. Si no et pots, jo crec que t'has de poder riure de tot sanament, evidentment, no? Un riure sa, no de mala llet, no? Vull dir, no ens estem enfotent, diguéssim, de la professió, però sí que ens en riem una mica. Perdone, jefe, que usted me dijo que yo sirviera una tacita de té para cada una. ¿Y usted ve algo? Jo, de fet, soc parella d'un director i dramaturg i és també com una mica posar-hi una mica de tu i dir, clar, pot ser que et treguin el paper dins d'una companyia, com t'ho prens, comencen a entrar relacions personals. Clar, és posar-hi tot aquest món, que també el poses des de tu, com a persona. Pues que yo os he avisado y me dije que era igual. ¿Aquí vosotras? A mí me encanta porque es una tía que es muy argentina, como soy yo, aunque bueno, uno puede tener otras paletas, acá se me aprovecha el 100% argentí. Y bueno, jugando esto rompo la cuarta pared y me divierto mucho con el público, cosa que a mí, bueno, es un disfrute en el teatro, ¿no? Ese jugar, estar ahí manteniendo el pulso, ¿no?, a la sala. Y bueno, es la loca de Atar, ¿no? Una actriz un poco borracha que va por ahí haciendo la suya, no le importa nada y va a su bola. No podés venir ahora y cambiármelo así porque sí, ¿eh? No. Así pierdo totalmente el sentido de verdad. No lo puedes simular con el... Mi personaje es el que debe pasar desapercibido, es el técnico de luces. Y bueno, el personaje implica que tiene una relación muy buena con el director y con su pareja, son amigos desde hace tiempo. Lo que pasa es que ha habido problemas en este proyecto y bueno, parece que el técnico tiene más voz que en ocasiones anteriores porque las cosas no van bien dadas. Este chico es un lince, ¿eh? Sí. Sí. Clar, a més una mica juguem també això, no?, que el públic sigui el públic que va veure aquest assaig obert i jo m'imagino que tu estar allà en aquell moment ha de ser algo molt punky. Això sí, és possible, intentem reprendre l'assaig i donar-vos l'espectacle que estàveu esperant. Sempre és interessant fer una reflexió personal de la nostra professió, però ja siguis actor, siguis director o siguis oficinista, és igual, sempre està bé poder mirar-se dins, poder reflexionar sobre tot allò que estàs fent i al cap i a la fi nosaltres no deixem tampoc de ser una companyia teatral i també ens està rient de nosaltres mateixos. En ningú moment estem fent la burla de manera directa o de manera assenyalant a ningú. Simplement tenim aquesta sensació de que podem fer això perquè ho hem viscut i tenim tot el dret de poder-nos riure i passar una bona estona traient també una mica de les merdes que hem viscut fins ara. Ningú no t'ha fotut mai cas en res. No, en res. Tot i això tu, no. Segueixes insistint, estàs fotent el ridícul. Hòstia, ho veus o no? Pues yo sí estoy de acuerdo con el chico. Lo que faltará.